Esclar, estic molt contenta de que el Marcel ens hagi acollit, però saps, mai no és casa nostra. Ja arriba! Ah, jo puc portar un petó! I tant! Amb permís de madame! Sí, sisplau! Ai, que guapa que estàs! Ai, que està guapíssima! Ai, que sí! És realment una noia per casar! M'agraden els briossos calents. Tinc xocolata a la meva habitació. El vaig a buscar. Els pastissos són tan bons, en xocolata. Ha d'aguantar les seves petites manies sense enfadar-se. No la puc anar a despertar el senyor. Ah, sí, Lluís. Podria tocar alguna habitació. Que no, no hi entris, mamà, de la moto, és massa greu. No pots tocar res, perquè... per les empremtes. Sí, no entris. Senti, ells ho diuen sempre. Hem d'anar a veure, hem d'anar a veure. Sí. Cal que la senyora vagi a veure. Cal que algú prengui la iniciativa. Oh, sí, algú ja d'anar. Ja sé. Jo pateixo del cor. Ah, jo no puc caminar. El que veig ningú no es vol moure, eh? Em posa una miqueta d'aigua, carinyo. Un rit de veure res quan no sóc a taula. Sí. Però si t'has llevat 5 cops a la nit per anar a veure. I com és que no he vist la tassa de la infusió a l'habitació? Perquè se la va veure ahir a la nit. Home, però no acabes de dir que vas baixar de seguida. És que és cert, s'ho va veure molt de pressa. La teva pobra mare sembla que no sigui a casa seva. Li fan observacions contínuament, la lliçonen. Només hi ha una cosa en la que tenen raó. I és sobre l'educació de la Catherine. Fumes d'amagat, llegeixes novel·les estrafolàries amb portades macabres. Tu quines arruades, oi? Vingui de pressa, el seu germà ha estat assassinat. Vull veure el meu germà. Doneu-me la clau, vull entrar. Què vol, agafa d'una cosa culpable? Volia avisar la policia. La mort del meu germà em priva de tot el que em quedava en aquest... La ciutat era la casa i la nit. Jo l'he vista. Com? Seré una menja en aquesta casa. Marxaré com he viscut, sense ajuda, sense auxili, tota sola, sempre sola, amb el meu cor balant i buit. Com aquest. Xanel, què vas fer quan els vas sentir riure? Res, vaig plorar. Ai, deixi'm en pau, no tinc res més. Doncs, per què? Per què? Per què no ho ha dit? Perquè no puc demostrar, ja no els tinc. I què n'ha fet? Els vaig donar a un home que estimo. Una? I mireu com va anar. A les 10, primera set. La seva sogra, a qui ella acollia les seves accions, un acte generós pot salvar un home, però la vella és avara. No. L'Agustí no ha matat el papà. Mm. Només l'ha desmobilitzat la seva dona. La meva mare. Li diu que el deixa. Què? Se'n va amb l'home que ha arruïnat el seu marit. Pobre idiota, és molt gran interessada. I després, tenim a la Pierret. Ve a munyir la vaca, però els diners no van a parar gaire lluny. Però això ja és una altra història. I per acabar, per arrodonir. Volia que totes les veritats sortissin a la llum. Sí.